S'ha de guanyar, s'ha de guanyar. A partir d'aquest s'ha de guanyar. I farem tot el possible per guanyar-ho. I ens aniria molt bé guanyar, perquè ens donaria molta confiança també, perquè estan fent coses bé i ens donaria confiança el fet d'aconseguir els 3 punts. S'ha de guanyar, és el més important. Albert Ferrer va acabar el partit al Carlos Tartiere amb cara de satisfacció. El Xapi estava content pel punt sumat i per la millora en el joc de l'equip. Ben diferent al calvari que va viure una setmana enrere, després de caure de l'Osca. El seu cap va perillar i l'afició va escridassar els jugadors i la llotja. Precisament avui Ferrer ha llançat un missatge als aficionats. L'únic que sí que voldria fer, si la gent que vingui a l'estadi, que faci l'esforç d'animar l'equip als 90 minuts, i després, si no va bé, ja pitarà, no? Ja... Però aquests 90 minuts es aniria bé que la gent estigués amb nosaltres, que ens recolzés, que ens fa molta falta, ens va molt bé, ens dona molta moral. Que m'agradaria que hi hagués l'ambient que va haver el dia de la Ponferradina, però seria collonut, perquè és que ens va molt bé. És que li va bé l'equip i perjudica el rival. Preferiria que estiguéssim tots junts, com el dia de la Ponferradina, tres el partit per això, perquè estàs en 35 minuts amb un home menys i el normal és que el perdis. I el treus per això, perquè la gent empuja, perquè tu et creixes, perquè tu et fas fort. Hem de ser tots junts, ja està. Ferrer també ha agraït el suport públic que ha rebut aquesta setmana per part d'Utzclassen. Que el president digui aquestes coses crec que ho agraeixes. I inconscientment tranquil·litza d'alguna manera. Aleshores, jo en aquest sentit estic molt agraït, però perquè ho ha dit públicament, però quan parlem també és un home que també et reforça, en aquest sentit tenim molt bona relació. Però, i si es torna a perdre davant el Llagostera? Jo no puc passar més allà del diumenge, és una mica com em va preguntar el dia d'Oviedo, si perds estàs fora, doncs que no ho penso, perquè no penso que perdré, i aquest diumenge és igual, o si no seria un no viure, i tampoc té sentit. Oviedo al Mallorca va estrenar tribot en ros, més avançat, i la cosa va funcionar millor. Ferrer no preveu fer gaires canvis, a part de l'entrada Cabrero per Bellenreuther, que serà amb la sub-21 alemanya. Bueno, cuando una cosa funciona, normalmente debería tener continuidad, y el otro día yo creo que jugamos bien. L'equip farà demà el darrer entrenament abans de rebre diumenge el Llagostera.